dia, sóc Josep Ribot, de l'Ajuntament de Guils, de Cerdanya. Segurament el més petit de tots els ajuntaments en què hi tenim representació. I cada vegada que ens trobem els companys, a mi el que em fan vindre molta enveja. Perquè si bé tots estem com estem, com a mínim en aquests seus ajuntaments, aquests ajuntaments més grans, hi ha les garanties que molts ajuntaments petits segur que no tenim. Hi ha secretaris que fan de secretari, hi ha interventors que fan la seva feina, mentre que nosaltres, sobretot en el cas de Guils, però suposo que n'hi ha molts d'altres, ens trobem amb que el caciquisme continua funcionant bé. A Guils ens vam trobar, que vam entrar per primera vegada a l'Ajuntament, en un ajuntament que som sis d'un sol color, o sigui, de Convergència i d'Unió, pràcticament, i jo tot sol a l'oposició, amb la qual la situació és... Llavors, la lluita no ha sigut ja gairebé ni amb aprovar ni deixar d'aprovar, vull dir, la lluita ha sigut en existir. No estem gens en compte, vull dir, és segurament que l'únic Ajuntament de Catalunya que funciona sense que s'hagi fet una sola comissió, per no fer comissions, no ha fet ni comissió de govern, es manca el decret, els plens s'han limitat a fer 4 plens a l'any perquè és el que els mana la llei, els han buidat el contingut, de tal manera que un ple pot durar 7-8 minuts, després de 3 mesos no ha fet cap ple. I en tot cas s'allargarà una hora i mitja segons la quantitat de preguntes que jo pugui presentar. Perquè ningú més ha presentat mai una sola pregunta. Llavors la situació és aquesta. De mocions n'hem anat presentant, les que hem pogut, n'hem presentat de tot tipus. Hem presentat de caire nacional, els que ens han anat passant nosaltres, els companys ens han passat, n'hem presentat sobre l'aigua, sobre la muntanya, sobre l'IBI, sobre el que sigui, i evidentment totes han tingut el mateix final, 6-1 i totes desestimades. Excepte una, curiosament, se'n va aprovar una sobre la defensa de l'escola en català, que també segurament és un cas inèdit en tota la història, que es va aprovar amb un vot a favor i 6 abstencions. Aquesta és la manera. Llavors nosaltres ens hem limitat a fer una mica el que hem pogut, una mica de control, i estem contents. Fa pocs dies vam portar l'Ajuntament Antifrau per unes irregularitats que hem detectat, les quals de moment suposo que estan descansant en el calaix dels justos i ja es veuran quedar, però en el poble s'ha endut una mica de trasbals d'això fins al punt que un alcalde històric que duia 20 anys en el seu lloc ha dimitit. No vull dir que sigui només a causa d'això, però que evidentment això també hi ha ajudat molt. I en fi, aquí estem i amb ganes de seguir, però sí que la nostra prioritat depèn que surti algú nou, una cara nova, això que agafi l'arbre pel cantó gros, i en tot cas els que hi hem estat fins ara els hi ajudarem a que sigui més lleuger, però podríem quedar una mica segon terme. Només això, gràcies. Bon dia, sóc en Raül Valentí, de Sant Antoni de Vilamajor, Vallès Oriental.